El Parc Benjamín Mar va ser punt de trobada de la cultura amb la celebració un any més de la Fira del Llibre. Un dissabte dedicat a la cultura on es podia participar de moltes maneres, ja que van ser diverses les activitats organitzades tant per a majors com per a menuts. Una Fira del Llibre que feia de la cultura la protagonista del dia, traguent-la al carrer i donant l'oportunitat de gaudir-la en família al voltant de les activitats organitzades. Les diferents casetes de la fira ficaven a l'abast del visitant les principals publicacions de diferents editorials i llibreries. Una bona oportunitat de poder veure un ampli catàleg de llibres de diferents estils. Entendemos que además nuestro lema en la editorial es que más libros, más libres. Es fundamental que se fomente la cultura. Cuando un pueblo se acostumbra a leer, se fomenta la lectura, se fomenta igualmente la creación literaria, hace que ese pueblo sea más generoso, sea más participativo y sea más solidario. Pensem que la cultura sempre necessita un recolzament extra i que se facin pues, firetes com aquesta en pobles i més enllà de València, jo, nosaltres pensem que està molt bé, perquè així arribes a una gent que a lo millor no té sempre la facilitat d'arribar pues, als llibres, no? I en el nostre cas, en la nostra editorial, molt més, perquè sempre intentem recolzar pues, les fires xicotetes, les llibreries xicotetes i mitjanetes. I si fonamental és la participació de les editorials, no és menys la dels escriptors. Per a tots ells, les fires del llibre que s'organitzen als diferents municipis és, més enllà de les grans ciutats, una molt bona oportunitat per a donar a conèixer les seues publicacions. La verdad es que somos poco conocidos, pero este tipo de eventos lo que hace es que los pequeños autores, los que no somos conocidos, que podamos estar cerca de la gente, explicarles lo que hemos escrito y que tengan un contacto mucho más íntimo con los autores. Dios quiera que el día de mañana, cuando seamos famosos, siga la cosa igual, porque la verdad es que es un trato muy agradable estar en contacto con la gente y ver la respuesta, sobre todo cuando vienen a buscarte para un segundo libro o algo de eso. La verdad es que es muy agradable y se agradece mucho que se hagan este tipo de eventos. Estoy muy contento de participar en todas las ferias de los pueblos, porque además siempre me ha ido muy bien. No es la Feria de Valencia, en la Feria de Valencia, entre la Feria de Valencia y la de Cuenca, por ejemplo, esta novela se agotó en 10 días. Pero en los pueblos, yo en Ribarroja he vendido mucho y además llegas a gente que a lo mejor no puede desplazarse. El año pasado ya estuve en la Feria de la Puebla de Vallbona, también me fue muy bien, sobre todo por la mañana. Y también en Alfafar, por ejemplo, esta novela fue la más vendida el sábado 14 de abril del año pasado. O sea que yo voy a todas las ferias que me llaman, voy. Es una iniciativa muy buena, está bien que todos los ayuntamientos tengan la seva fira, y si los autores más chicotets, autores locales, van canviant de municipi, se van donant a conèixer ací i allí, i bé, està bé tindre una fira. Clar que sí, esta és la tercera edició, i d'ací a l'èxit, a la quarta, a la quinta i tot el que faci falta. I d'entre els diferents escriptors, els que més i millor valoraven la Fira del Llibre eren els escriptors de la Pobla. Me pareix una iniciativa molt loable que els ajuntaments aposten per la cultura, perquè vivim en un país que lamentablement no es llegeix massa. I tot el que siga baixar al carrer, a oferir la cultura, posar la cultura a l'abast de la gent, doncs me pareix molt bé. Me pareix una iniciativa molt, molt bona. És una iniciativa molt bona i que fa falta per al poble, la gent que veig a la gent del poble, que així n'hi ha gent, també persones que ens agrada escriure o, bueno, ja sigui il·lustrar, el que siga, tot el que estiga enllaçat en la cultura, el poble, la veritat és que està duent-ho molt bé i fa falta. I més enllà dels llibres i dels actes literaris, la fira que va tindre els xiquets com a protagonistes, per a ells tingueren dedicats una part important dels actes que s'oferiren al matí. Jocs tradicionals, castells inflables i música. La fira va ser punt de trobada de les famílies a un dia que tant per les diferents casetes com per les activitats programades va citar a molta gent. Entre els visitants va destacar la presència del president de les Corts Valencianes, Enric Morera. Va ser un dia intens de presentacions de llibres i escriptors que van aprofitar la finestra de la Fira del Llibre per a presentar les seues últimes obres. Però el plat fort del dia arribaria abans de la cloenda, amb la presentació del llibre d'història local de la Pobla. El llibre La Pobla de Vallbona, història, geografia i art, ha vist la llum 13 anys després que la Universitat de València realitzara l'estudi de la localitat. L'Ajuntament ha editat 250 exemplars de l'estudi més complet de la història del municipi fet fins al moment.
Es tracta d'una obra de més de 500 pàgines. El llibre fa un reconegut general per tota la diacronia històrica de la vila, des de la prehistòria, quan encara sí no hi havia una comunitat estable, fins a l'actualitat. Té tres parts bàsiques, una primera part que inclou tot el conjunt del procés històric, una segona part que inclou l'estudi de la geografia, geografia física i geografia humana i econòmica, i finalment una darrera part que inclou tot el patrimoni i la història de l'art. Tradicionalment sempre s'ha dit allò de a la Pobla no n'hi ha res, i això és una gran fal·làcia, no? I se demostra en aquest llibre, sobretot per la importància que donem a la història, però sobretot també als... a les petjades d'aquesta història que queden presents, visibles físicament dins de la Pobla com a part del nostre patrimoni cultural. I sobretot és important per això, perquè un poble que coneix el seu patrimoni cultural és un poble que no sols el valorarà, sinó que el conservarà per a les generacions futures. I per això aquest llibre és fonamental. Tracta molt a fons el que va ser l'edat mitjana i l'època moderna. L'època moderna referint-me al barroc, al segle XVII, té moltíssima importància, però a més és que recull amb una quantitat de documentació i d'informació, detalls que la gent no el sap i per tant, té molta importància. Ficava així la Fira del Llibre de 2019 el seu punt final amb un balanç positiu d'un esdeveniment que va agafant tradició. Podem parlar ja de la consolidació de la Fira del Llibre com un dels escenaris i de les finestres millors per a donar a conèixer tant els autors locals que tenim a la Pobla com els comarcals i aquells primers autors, aquells primers espais que dins del món de la literatura en valencià podem contar dins del nostre món literari. És un goig, la veritat és que és un goig poder parlar en primera persona amb aquests autors i amb aquests creadors que en primera persona ens conten i ens avancen les seues novel·les. Un dia al voltant dels llibres on la cultura va ser la gran protagonista i on les editorials i els escriptors van poder presentar les seues novetats.